L'alumna de primària de Vinaròs ha esmorzat avui al Mercat Central amb els productes de les parades, una iniciativa didàctica perquè aprenguen que amb els aliments de proximitat es pot gaudir d'una dieta saborosa i equilibrada. Avui no fan classe a les aules, sinó al mercat. Aquí n'hi ha una tomateta de la terreta per fer pa amb tomateta. Els alumnes i les alumnes recorren les paradetes. Amb els venedors aprenen la importància dels productes de proximitat per a una bona dieta. Teniu que menjar peixet, que és molt saludable. Els productes del mercat són ecològics perquè no van de tants llocs a llocs i que són més bons. I d'ahí a la taula per a gaudir d'un esmorzar saludable. Lo que más nos ha gustado de aquí del plato a algunos ha sido el tomate con aceite. Qui de vosaltres considere que pren un esmorzar saludable? Callats escolten amb els ulls ben oberts les explicacions dels alumnes de l'FP de dietètica. Per exemple, no deu portar galletes, bolleria, perquè té molt de sucre. És més bona menjar-la més saludable que més de bolleria. Pautes senzilles que tots comprenen i amb què aprenen per què han d'alimentar-se així. I menjar saludable és tot molt bo. El teu cervell funciona més bé i eres més llest. Som el tercer país europeu en obesitat infantil i aquest rècord l'anem guanyant des de la infància. Per el matí sempre menjava moltes xutxes, era molt golosona. Es crucial que los niños aprendan a desayunar bien porque realmente eso les va a marcar para luego la alimentación a lo largo de su vida. D'això tracta esta iniciativa, d'aprendre per a previndre.